ja estem a punt d'arribar a Itàlia. Estem a Brianzone, darrere de la fortalesa, la magnífica fortalesa de Brianzone. Aquí. Explica't què. Anem a la recreació de la batalla de la Massàclia, que va tindre lloc al nord d'Itàlia i en el qual es van enfrontar les tropes franceses amb les tropes de Matteo de Savoia. I malauradament doncs, els italians van perdre i van morir. Com veieu, està plovent i això condicionarà molt doncs, el funcionament normal de l'acte, que crec que no farem desfilada, ni farem salves, ni farem res. Diu la previsió meteorològica que al migdia para de ploure, però bé, tota la pluja que està caient tampoc és massa important. I els miquelets estem acostumats a marxar sota la pluja. Si vam anar a Montserrat plovent, això és, com aquell qui diu, no res, un bassal per nosaltres. Coronel, expliqueu què porteu en el sarró. Hi portem... Què hi portem? Una copa per beure. Què més hi portem? Portem un bol per menjar. Això se us trencarà, No, porto aquí mig arreglat. Hi portem també un drap per guarir les ferides. Hi portem la pipa amb el tabac. Oh, la pipa trencada. S'ha trencat la pipa. No, es va trencar ja Tortosa. Saber què porta. Formatge. Sí, espera. Ara porto més coses. Els coberts. Bueno, està una mica bruta, Una cullera bruta. Un ganivet. Una forquilla. I no sé què més tinc aquí. Hi ha més coses, Crec que hi ha una altra forquilla. Una altra forquilla. Doncs aquí esperant l'acte institucional que ens faran en un espai d'una villa del 1628. Un parit, Molt bonica, la veritat. Avui ara estem a Turí, que és dissabte a la tarda, i anem aquí amb la Francesca a visitar el museu del Pietro Amica, que és l'heroi de la defensa italiana en el setge de Turí. Diuen que baixarem a les catacumbes amb unes grutes, unes mines i unes galeries excavades aquí en el terra on es va combatre durant el setge. No sé, serà tota una experiència perquè em sembla que cap de tots nosaltres n'ha fet alguna visita similar abans.
fare questo bisognerebbe organizzare una visita speciale magari un giorno prima, se destino, vorrà, i vostri lavori, le vostre famiglie. Extraordinària. Pel que no hagi estat mai a Turí, que no deixi de visitar el Museu Pietro Mica, perquè la visita a les galeries subterrànies que defensaven la ciutat el 1706 és fabulosa. Una cosa espectacular, única al món, i que val la pena per conèixer realment per imaginar-se mínimament com podia ser un setge o una guerra al segle XVIII. Hem demanat pa amb tomàquet Hem demanat pa amb tomàquet i ens han portat pa amb tomàquet i pernil. Una mica de pernil dolç, una mica de pernil aquí salat que fan aquí dalt al Piemont. I això és el que esmorzarem avui, pa amb tomàquet i pernil. com si fóssim a casa. Exacte, estem lluny de casa, però no, ara no ho som tant. Ens falta una mica de vi, per això.